L'atur és un problema social, però també és un problema social molt gran el tema de la cobertura d'aquestes persones. L'altre gran tema és el tema dels temps. Sabeu que la jornada laboral, en quant a la seva quantitat i la seva distribució, en aquests moments és un element clau de precarietat. Tot el tema de cedències de cura, fonamentalment som les dones les que d'alguna manera els utilitzem, però molt, amb una diferència molt gran. Aproximadament ens estem bellugant entre el 90% d'aquesta excedència, ja sigui per cura de menors o cura de persones malaltes o persones grans, d'alguna manera amb una proporció de 90-100. Hi ha bretxa en el mercat de treball i hi ha bretxa en les pensions. Encara és més important. En el mercat de treball sabeu que tenim una bretxa aproximada del 23%, una bretxa que es torna a presentar per classe social, per sectors, per edat, per migració i tal, i en el cas de les pensions estem parlant d'una bretxa d'un 37%. Les dones pensionistes cobren de mitjana 37% menys que els homes. És assenyalar un altre element, el tema de les violències. És la primera vegada que hem pogut ficar algun indicador més recent. Saber que quan estem parlant de les violències en el treball estem parlant fonamentalment del tema de l'assetjament sexual i l'assetjament per raó de sexe. Actualment el 42,4% de l'afiliació a Catalunya a Comissions Obreres som dones, i també el número de delegades a les persones que fem aquesta tasca a les nostres empreses, en els nostres sectors, per millorar les condicions de treball i de vida. No? Llavors, també som un 42%. La vaga del 8 de març, la mobilització, que ens permet acumular forces, acumular convenciment, acumular pressió per poder portar les situacions que estem vivint en els convenis i modificar condicions en la negociació dels convenis. Això durant aquest any, perquè la vaga de l'any passat va ser un punt d'inflexió social, va ser un punt d'inflexió també laboral. Ens va permetre començar d'una manera insuficient, però tan insuficient com significativa, canvis en convenis d'empresa o en convenis sectorials. Estem dient que per nosaltres sempre les criatures són tan importants i la qualitat de la vida de les criatures i de la gent gran. A qui encomanem la cura de la gent gran? També a dones, la major part de vegades migrades, moltes sense contracte, i el govern segueix sense ratificar el conveni 189 de la OIT. Estem reclamant, com sabeu, que el govern no s'acomiadi sense treure un real decreto ley que modifiqui els aspectes més lesius de la reforma laboral. Perquè també és una qüestió que afecta més a les dones que als homes. Les lleis d'igualtat que tenim, que no són dolentes especialment, no s'estan desplegant perquè no hi ha els diners, no? No hi ha els diners. Qüestions com el control de la jornada, hem hagut d'anar a Europa a guanyar que es controli l'entrada i la sortida de la jornada, perquè les hores extres s'estan fent i les hores extres no pagades les estan fent més dones que homes, i existeixen. Si no hi ha més inspecció de treball i una possibilitat efectiva de control, les declaracions i les lleis declaratives no ens serveixen gaire.